morir massa jove, però els seus poemes, el seu pensament polític i la seva determinació són més presents que mai i una referència ineludible del feminisme. Aquesta història va passar aquí. Som al passeig Fabra i Puig 352, on va viure la poeta tres voltes rebel, dona, de classe baixa, nació oprimida, Maria Mercè Marçal. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la tres voltes rebel, seràs un puny alçat al vent. Maria Mercè Marçal va néixer a Barcelona, però això va ser circumstancial, perquè tota la seva família era d'Ivars d'Urgell i immediatament va anar a viure a Ivars d'Urgell, on va passar la seva infantesa i on té el seu imaginari infantil. Aquí, a Fabra i Puig, hi va venir perquè era el pis familiar. Ella deia que era un pis molt pobre, d'una casa molt senzilla, però on hi van tenir uns esdeveniments molt importants. El primer, que l'any 72 es va gestar el primer sopar al voltant d'unes sardines, que sembla que van sortir molt dolentes perquè no les van netejar, en què Maria Mercè Marçal, acompanyada del que llavors era el seu company Ramon Pinyol Balasc i del també company de la Universitat Xavier Bru de Sala, van decidir començar una col·lecció de poesia, que seria Llibres del Mall, que va donar peu a que una nova generació trenqués amb el realisme històric i explosionés cap a una nova manera d'entendre la poesia en què la paraula, la llengua, tenia un pes molt important. No em diguis que les dones no estan fetes de la fusta dels herois. No em diguis que les dones no estan fetes de la fusta dels herois. Però va tenir també aquesta casa, aquest pis, que era petit, interior, només 50 metres, un altre punt d'inflexió molt important en la vida de la Maria Mercè. Un cop separada, va decidir tirar endavant un embaràs, tenir una criatura, i aquí va néixer el 30 de novembre de l'any 80 la seva filla, Eura Marçal, a la qual li va dedicar molts poemes, sobretot recordar aquell que comença Eura Victòria Marçal, perquè era una maternitat en solitari. L'any 80 tampoc era gens senzill. No em diguis que les dones no estan fetes de la fusta dels herois. Maria Mercè Marçal és una d'aquelles poetes que és com una mena de llum, perquè en tan sols 15 anys va construir tota una obra que va explicant pas a pas els seus passos vitals, però que d'alguna manera la poesia s'avança a vegades al lloc que ella experimentarà vitalment. Per exemple, com dèiem abans, la maternitat. Ella decideix ser mare soltera, mare sola, que no li agradava gens la paraula soltera, mare sola, amb un conjunt de dones que ella deia bruixes. Què va fer? Va construir un imaginari femení en què les dones es podien sentir representades per aquells aspectes vitals en els quals s'havien sentit tant temps absolutament menystingudes, menys valorades i fins i tot amagades. En quin sentit vull dir això? Vull dir que la poesia escrita per dones augmenta el seu cabal de temes i de possibilitats poètiques. Parlar d'amor, de desig, des d'un punt de vista de dona, no era encara massa usual de la manera, diguéssim, explícita que ella ho fa. O parlar, a partir de l'any 81-82, del desig entre dones, al qual dedica 15 sextines magnífiques, que es diu Terra de Mai, que inaugura la poesia lèsbica en català. Tot i que al principi aquest llibre va quedar bastant arraconat. No em diguis que les dones no estan fetes de la fusta dels herois. Maria Mercè Marçal era una dona sàvia. Aleshores, el seu pensament, tot i tenir al final, es va morir als 45 anys, tenir 43, 44 anys, ja era una veu, diguéssim, que imposava el seu criteri i que es feia escoltar, si fossin en articles o en parlaments públics. Per què? Perquè tenia tot aquest bagatge polític que havia viscut en la seva joventut i, per tant, sabia veure en el moment vital i sobretot polític i social que vivia el país cap on podrien anar les coses. Damunt un cel de fi
del feminisme, la Maria Mercè Marçal és una figura capdavantera en aquests moments actuals. Primer, perquè té molt clara quins són els enemics, la idea que des del feminisme s'ha de construir un estat independent i que és absolutament necessari aquest punt de vista. I, evidentment, moltes polítiques actuals dintre del feminisme la segueixen perquè és un dels punts capdavanters.